Tal com ens va pronosticar l'Eloi la setmana passada, el març ha començat amb molt de moviment. Hem tingut de tot aquests dies. Hem tingut nevades, hem tingut vent, s'ha fet molta neu. I, Eloi, ens agradaria saber, aquest cap de setmana seguiran les nevades, farà vent, què tindrem? Hola, Anna. Doncs tindrem les dues coses, tindrem vent i tindrem neu. Comencem per la neu, que sempre ens agrada més. Mira, la nevada forta la tindrem la tarda de divendres i la nit de divendres a dissabte. I serà una d'aquestes nevades que arriba del nord, per tant cau amb més abundància, sobretot al vessant francès, però aquest cop tindrà prou energia com per creuar la Cerdanya i arribar aquí a Masella i fins i tot una miqueta més cap al sud. No haurien de ser grans nevades, però sí que els llocs que quedin arrecerats del vent es podrien acumular uns 10 centímetres de neu. Llavors, dissabte, sí que esperem un dia ventós. Al matí encara restes d'aquestes nevades, però ràpidament els núvols i la neu hauria de marxar, acabarà sortint el sol i el vent sí que estarà bufant durant tot el dia. Per tant, dissabte haurem de buscar les zones més arrecerades de l'estació per esquiar, això sí, amb una mica de neu nova. I unes temperatures dissabte baixes, poden arribar als 5 graus sota zero o per sota a les cotes més altes i a més amb sensacions de fred molt acusades. Diumenge sí que tindrem el dia més tranquil, amb sol pràcticament tot el dia, potser a la tarda creixen alguns núvols i la bona notícia també és que el vent diumenge afluixa i les temperatures comencen a recuperar-se una miqueta. Perfecte, ens agrada aquesta previsió. Jo em quedo que dissabte esquiarem amb neu nova, encara que una mica de vent, i diumenge amb més bon temps. Llavors, Eloi, algun consell que ens puguis donar aquesta setmana per esquiar a Masella aquests dies? Doncs mira, amb tot plegat, el meteoconsell que et podria donar aquesta setmana és tenir a mà dos complements. Un, imprescindible per dissabte, les ulleres de ventisca, pel vent, per la neu, pel fred també, que ens protegirà. I l'altre seria les cadenes, els equipaments o algun tipus de suport per poder conduir amb la neu, perquè segurament la cota de neu, la nit de divendres a dissabte, podria baixar fins i tot per sota dels 1.000 metres. I de cara a la setmana que ve, quin temps tindrem? Doncs mira, la setmana que ve serà força tranquil·la, les temperatures a poc aniran pujant, tindrem en general força sol i dimecres sí que ja pujaran els termòmetres amb més ganes una altra vegada. Doncs moltes gràcies, Eloi, per ser amb nosaltres una setmana més. Vinga, bona esquiada, que vagi bé! Moltes gràcies també a vosaltres i us recordem, dissabte, últim vespre d'esquí nocturn de la temporada. Aprofiteu-ho, que és una experiència única i a més segurament aquesta setmana serà amb neu recent caiguda.